I quan et creus que val tot i acabes inventant barbaritats tan grans, 13.000 milions d'euros, no? Jo dic que quin banc me'ls han posat, perquè hi vaig corrent. Quan la gent és capaç de tenir aquest atreviment, acaben palmant ells. Quan juguin bruts hem d'estar units i hem de tenir força i hem d'explicar que anirem a votar el dia 9. En Xavier Trias votarà sí i sí. Molt bé.